Catherine és una dona de 43 anys paraguaia que va vindre amb 19. Ella vivia en una petita casa a un poble al costat de la ciutat d'Asunción amb els seus 3 germans petits. La seva família no tenia molts diners i gràcies a un gran esforç van aconseguir recaptar els diners necessaris per poder venir a Barcelona. Un dels motius principals per venir va ser créixer en l'àmbit professional, personal i per poder viure noves experiències. Ella tenia aquí un cosí, així que va estar uns mesos a casa seva fins que es va poder llogar un pis compartit. Com tota adaptació, al principi li va costar, ja que és un canvi molt radical i no estàs a prop dels teus éssers estimats. El que sí que li va ser fàcil va ser la llengua, perquè allà a Paraguai també es parla castellà. Va estar treballant en molts càrrecs, cambrera, fornera, repartidora, fins que uns anys després va aconseguir estudiar el que de veritat li agradava, els viatges, i una vegada es va treure el títol va poder exercir d'un treball que sí que gaudia. El que més li va agradar a ella va ser la mentalitat oberta dels catalans en comparació al seu país, la llibertat d'expressió i l'agradable que és la gent. Com que allà no estan acostumats al fred, va ser el que menys li va agradar, i el que li va sorprendre molt va ser que per Cap d'Any ens mengem els raïms. Una de les anècdotes que recorda va ser la primera vegada que va agafar el cotxe a Barcelona. Va tenir un accident anant amb la seva àvia. Després va començar a estudiar català per futurs llocs de treball. Ara treballa del que li agrada, té el seu propi pis i ha pogut formar una família.